Bona nit a tothom. Si us haig de dir la veritat és que aquest premi és un premi que ens emociona molt pel nom, també, la Marta Mata. Tots recordem la Marta Mata, hem treballat amb ella, ens ha servit d'exemple i des del primer moment que es va fer les escoles d'estiu, doncs jo hi vaig col·laborar, era molt jove, esclar, ara ja soc gran. I bueno, sempre ens ha servit molt per tot. Vull donar les gràcies a tot l'equip de Rosa Sensat per haver tingut tanta sensibilitat amb nosaltres i haver-nos tractat tan bé. És la segona vegada que recullo un premi aquí, en aquesta casa, jo. I el primer premi que em van donar va ser un quadre d'en color, d'en Cesc, que el tinc penjat al menjador de l'Empordà de casa meva i em serveix per anar recordant totes les coses bones. El nom de la Marta Mata és un nom molt difícil de parlar-ne sense quedar sempre curt. Donar importància i prioritat a l'educació per damunt de la instrucció. Una educació intel·lectual, física i moral que va ser sempre una guia per ella. Marta Mata era la imatge de la dignitat d'un servidor públic. Això ara ens serveix, perquè ara, moltes vegades, aquesta dignitat d'un servidor públic queda completament aparcada, almenys la meva manera de veure. Marta Mata no és un nom ancorat en el passat, sinó una referència viva per al present i un horitzó obert al futur. Una pedagoga d'alta volada i qualitat humana, una mestra apassionada per la feina amb un sentit transcendent de l'educació. L'equip de Xamfrà ens sentim orgullosos de rebre un guardó amb el nom de Marta Mata. No sé si ens el mereixem o no, però ens servirà molt com a mestratge. Per nosaltres, i parlo en nom de tot l'equip, l'educació és un compromís. La sentim com un gust i un deure. La pensem amb la ment i la sentim amb el cor. L'època que vivim de canvis i de globalitzacions, l'educació és un terreny místic, diria jo. És un terreny místic on depositem tots els somnis que són impossibles. Un dels objectius primers d'aquest pensament emocionat és el pensament sobre l'educació. Aquesta és una dita del Juan Manuel del Pozo. Un pensament motivat pel gust a la funció més alta que una persona pot fer, que és ajudar a les altres persones a construir en plenitud i en llibertat. I ara permeteu-me que, ja acabo, recito un petit fragment que m'agrada molt, de la poeta Maria Àngels Anglada. Diu: d'infants a infants amb adults al darrere, que no han perdut del tot aquesta nena, l'esperança, el més vell dels estandards. L'esperança, ens diu la poeta, és un vell estandard, i és veritat. Ja hi ha forces emergents que il·luminen el camí en aquest gran desordre imperant. Hi ha un gran desordre, però hi ha moltes llums que queden moltes vegades i passen desapercebudes. Són llavors d'esperança que estan presents i que
Els ideals són com els estels, els mires però no els pots abastar mai. La música, el cant, és un joc d'esperança que encomana a qui s'acosta, i la millor manera d'educar és que els homes s'eduquin en comunió. Moltes gràcies a tot l'equip de Rosa Sensat. Us agraïm enormement aquest guardó, que ha sigut completament inesperat i sorpresiu. Moltíssimes gràcies.